Avui, Terrassa creix, és negoci i esdevé terra d'oportunitats. Però Terrassa és en una cruïlla. Tan sols, si gestionem i controlem aquests creixements, gaudirem tots d'un futur millor. Volem una ciutat en harmonia amb el seu medi natural, que es preocupa adequadament de la gent gran, de l'educació, del comerç, dels joves, de les empreses i de la sanitat. Ara és l'hora que Terrassa sigui la primera ciutat en qualitat de vida per a tothom. Acompanyeu-me a fer un tomb per la ciutat. I no només això, sinó que a més malbarataran un bé tan escàs com és l'aigua. Ara és l'hora de dir nunca més, mai més, al camp de golf de Tarrabonica. L'equip de govern socialista ens va amagar a tots que s'havia fet una enquesta on es reflectia que la majoria de terrassencs i terrassenques van dir no al camp de golf. I quan dius que val el pis on heu d'anar a viure? Uns 150.000 euros. Uns 25 milions de pessetes. Ah, ja. Per garantir l'accés a l'habitatge, perquè és un dret, des de l'Ajuntament posarem al mercat 1.500 habitatges aquests darrers 4 anys de protecció. Prioritzarem l'habitatge de lloguer econòmic pels joves. També prioritzarem els habitatges assistits per la gent gran, amb serveis comuns, bugaderia, restaurant, assistentes socials. Ara és l'hora de l'habitatge digne i assequible per a tothom. El quart cinturó és una obra juràssica i faraònica que no solucionarà cap dels problemes del trànsit que tenim a Terrassa. Ara és l'hora de millorar la xarxa viària i de connectar-nos millor amb el Baix Llobregat. Ara és l'hora d'apostar pel transport públic, per suprimir el peatge de Rubí i per fer una ronda nord en base a les necessitats de Terrassa. Només des d'una identitat pròpia, sense complexos, sabent d'on venim, podrem construir un futur millor. Esquerra Republicana de Catalunya, a l'Ajuntament, defensarem la recuperació del nostre passat i el reconeixement de tots els terrassencs i terrassenques que varen lluitar per les llibertats del nostre poble. Treballarem per la potenciació i la difusió de la nostra cultura i esmerçarem tots els esforços perquè el coneixement de la llengua catalana arribi a tots els ciutadans que decideixin viure a casa nostra. Ara és l'hora que el terrassenquisme esdevingui la nostra manera de ser catalans. I com està el tema del transport a la Universitat Autònoma de Barcelona? Des de la GERC posarem un autobús diari cada hora i demanarem a la Generalitat que s'allargui la T-jove fins als 25 anys. Vosaltres, com tots, molt bones paraules al comerç, però al final vinga a posar grans superfícies. Aviam, això no és pas cert. Per nosaltres el comerç fa ciutat. Aleshores no podem permetre que s'instal·lin grans superfícies. Cèlia, saps que els meus pares, que són grans i tenen una pensió petita, els hi han negat una ajuda per tenir una treballadora familiar a casa? Això que m'expliques ho considerem molt greu i és un problema molt generalitzat. Per tant, nosaltres no tan sols ampliarem els ajuts en aquest aspecte, sinó que promourem centres de dia amb caràcter totalment públic i podrem atendre molt millor a tota la gent gran, inclòs els teus pares. I els que vivim al centre i tenim fills i els hem de portar a l'altra punta de la ciutat o pagar una escola concertada, sobre això què heu previst? Mira, nosaltres proposem en el programa que s'han de fer, però ja, 5 escoles públiques a Terrassa. I nosaltres diem que en el centre n'hi ha d'haver 2, no una, sinó 2 de noves. Jo voldria saber per què és tan difícil que trucar a l'Ajuntament i que et vinguin a arreglar, posem un parc que està molt a prop de casa teva perquè està deixat. Nosaltres proposem que aquestes competències de jardineria i d'enllumenat passin als consells de districte, perquè estan a prop dels veïns, estan en els barris i és la millor manera de solucionar els problemes. Dieu que ara és l'hora, d'acord, ens mou el municipalisme i hem d'anar a participar, però jo em pregunto un parell o 3 de coses. Com podem defensar des de l'Ajuntament la llengua, la catalanitat de tothom al país? Em sembla que estàs una mica en un error.
perquè distingir o separar municipalisme i Catalunya, per mi aquest és un error fonamental, perquè Catalunya no és una entelèquia. Catalunya és l'expressió de la nostra personalitat nacional i passa també i molt per l'Ajuntament. Ara és l'hora d'un partit amb les mans netes, ara és l'hora d'un canvi i no d'un recanvi a Terrassa. Si vols un partit que aposta per la gent normal, si vols un partit que compti amb tu per la construcció de Terrassa, si vols que Catalunya i Terrassa vagin plegades, fes confiança a Esquerra Republicana de Catalunya. Vota a Esquerra Republicana de Catalunya.